Des que vaig tenir el meu fill, doncs vaig deixar de fer esport i m'agradaria saber com poder introduir-ho en el meu dia a dia. Dic que qualsevol tipus d'activitat física tan simple com sortir a caminar amb el teu fill, agafar la bicicleta i anar amb el teu fill, deixar els ascensors i començar a pujar i baixar escales, i fins i tot si vols fer alguna activitat una mica més supervisada, avui en dia pots trobar espais on et facin practicar activitat física a la teva mida i altra activitat física a la mida del teu fill.